Durant la construcció del tram d'autovia entre Xeraco i Gandia, el trànsit es va desviar en nombroses ocasions per Xeraco, ocasionant el deteriorament de l'asfalt de la rotonda d'entrada a la localitat. El Ministeri de Foment va arribar a un conveni per a reasfaltar mitja rotonda pel desgast que ocasionaven els vehicles al passar per ella, sobretot els vehicles pesats. L'alcalde de Xeraco, Avelino Mascarell, va estar negociant amb el cap de demarcació de carreteres perquè es reasfaltara tota la rotonda, ja que no tenia cap sentit deixar l'altra mitja sense asfaltar, estant també en mal estat. Hi havia un acord per asfaltar mitja redona i nosaltres creiem que haurien d'haver-la asfaltat tota perquè estava tot en males condicions. Les obres s'han endarrerit algun temps a causa de les negociacions entre el consistori xeraquer i el Ministeri de Foment, ja que la situació econòmica del moment no era favorable i s'havia d'economitzar. És un èxit que ha tardat en arribar perquè han costat molt les negociacions. La situació econòmica del Ministeri és pues, la que és, estem donant uns diners, però hem aconseguit pues, que ens asfalten tota la redona, ja per seguretat, que és el primer que busquem al poble. Al final, els criteris de seguretat dels vehicles i vianants han prevalgut i les gestions de l'alcalde han donat el seu fruit. El Ministeri de Foment ha pogut dedicar una partida per a la reparació de tota la rotonda. A més, es milloraran dos accessos d'entrada a la localitat, suavitzant el desnivell entre l'altura de l'asfalt de la Nacional 332 en incorporar-se a la localitat. Cal destacar que aquestes obres no ocasionen cap cost al consistori.